Hola, salutacions a les portes d'iniciar uns dies festius per a moltes persones de Setmana Santa. La pregunta és com es presenta les pròximes jornades. La previsió continua indicant que dijous i divendres augmenta la nuvolositat, farà més calor, sobretot divendres és el dia de temperatures més altes, però també el dia en el que els núvols creixeran amb més energia a partir del migdia i el dia en el que és més probable que pugui arribar a caure alguna gota de vesprada i en zones de muntanya. Avui a les 2 les temperatures eren més baixes que les que varen tindre ahir. A Villena, per exemple, hi havia 24 graus, a Xelva 22, a Morella 21, després ha superat aquest valor, a València també 21 graus, Castelló 20, Alacant 19. Ahir les temperatures màximes superaren clarament els 25 graus i avui en general han oscil·lat entre els 20 i els 25. Són imatges del matí d'avui de la zona de Xàbia, mar tranquil en general, amb alguns cúmuls. Sí que avui s'han vist més nuvolositat, sobretot a les zones litorals del Golf de València i del nord d'Alacant, núvols que quedaven estancats, en aquest cas, en aquestes imatges, a la cara nord del Montgó. Més imatges també de la jornada d'avui, en aquest cas accelerades. Aquestes són de Cullera, ens envia José Luis Cazallas, i observen els cúmuls que afectaven la zona costanera avançant de nord a sud. Encara s'han mantingut al llarg de la jornada, però amb una situació de moment d'estabilitat, no creixent en vertical, però sí que eren fruit de la mateixa humitat més elevada que estem tenint en la jornada d'avui cap a les zones litorals. De fet, estos núvols vistos des de l'espai, així els tenim. Estan afectant tot el Golf de València, també alguns punts del litoral d'Alacant, i s'han retirat lentament cap a la zona marítima. En general, lluís el sol, el cel està ras a tota la península, i són núvols simplement a causa d'aquesta humitat que hi ha a la zona costanera i que arriben a tapar el cel en algun moment de la zona litoral, sobretot ha sigut al matí. Pel que fa, en aquest cas, al dia d'avui, a la temperatura de la superfície de l'aigua del mar, si volen fer un bany, que sàpiguen que la temperatura mesurada a les boies marítimes fa que la superfície està en aquests moments, indiquen entre els 16 i els 17 graus. Hi ha clara tendència a pujar, ahir ho comentaven, la mínima va ser a principi del mes de març, de 14 graus, tendència a pujar, però en aquests moments entre 16 i 17 graus. I un altre factor important, si volen disfrutar del sol, tornem a insistir, molta precaució, la radiació solar al migdia és la mateixa, amb un cel ras, que tenim al final d'agost, i en aquest moment ens protegim. Per tant, a les hores centrals de la jornada, recorden, sobretot entre les 12 del migdia i les 4 de la vesprada, és el moment en què tenim una radiació ultraviolada ja alta. Cal protegir-se, sobretot recorden que el màxim de radiació és a les 12 solar, però en aquest cas, en el rellotge, són les 2, les 14 hores. En aquestes hores, les hores centrals de la jornada, com sempre, atenció, en aquest cas, precaució i la protecció a l'hora d'estar al sol. Ara veiem en aquest cas també la situació meteorològica, a banda, fotografies de cel ras, a Morella, un dia radiant i un dia de temperatures, com hem vist, ja altes, superant clarament els 20-21 graus, amb unes mínimes que han sigut també més altes la passada nit. I aquestes imatges de la eixida de la lluna que vàrem tindre a nit, espectacular les fotografies que ens han arribat en el dia d'avui, veurem algunes al final, esta des de Dénia que s'enviava Andrés Fornés. I núvols molt curiosos, estos que s'han vist este matí des de la zona de